Torna la Setmana del Llibre en català a la vila de Molins de Rei i és que del 9 al 20 de setembre l'Ajuntament de Molins de Rei ha organitzat un seguit d'actes i activitats culturals per gaudir de la literatura en llengua catalana. Enguany, l'Ajuntament de Molins de Rei se suma a la celebració de la Festa del Llibre en català gràcies a la participació de la Biblioteca El Molí, la Llibreria Amèlia, la Llibreria Barba i la Llibreria Arola. Un d'aquests actes ha estat la presentació a la sala d'exposicions de Can Ametller del llibre La venjança dels sometents de Joan Castellví, que recull la història de la Guerra del Francès a les muntanyes d'Olorda i Vallvidrera. Crec que queda prou demostrat que per tradició, per una cosa que sovint a vegades perdem per memòria oral, el Joan sap del lloc que parla. Per formació i per dedicació sap de què escriu i sap de la pagesia, del camp i de la muntanya. I el que és la gran novetat segurament amb aquest llibre és que a més el que pretén escriure i del que escriu ho fa amb una certa gràcia, fa amb una atractivitat i representa que és un debut d'algú que sembla que no sigui un debut. Joan Castellví és un molinenc que va néixer a la Rierada l'any 1950. És el propietari de la finca de Can Castellví, una de les més extenses de l'antic terme de Santa Creu d'Olorda i de tota la serra de Collserola, quelcom que l'autor ha expressat amb goig i orgull durant la presentació del seu primer llibre. A finals del segle XVIII, a les parròquies d'Olorda i Vallvidrera s'hi viu amb relativa pau i tranquil·litat, fins que l'any 1808 l'exèrcit francès envaeix el Principat. Robatoris, violacions, assassinats i un seguit d'injustícies i malvestats són les protagonistes de la venjança dels sometents. Van començar a trobar ossos i esquelets. I llavors em deia, molts, n'hi havia molts allà, i esclar, jo, avi, i qui eren, i què eren, i de quan eren, i no ho sabien. I jo, per refermar-ho una mica, encara que em cregués a l'avi, però em vaig preguntar-ho una vegada a la Tresina de Cal Santoi, la mestressa de Can Santoi. Dic, escolta, Tresina, tu has sentit a dir això alguna vegada i tal? I em va dir, sí, jo era molt petita, perquè el meu avi era més gran, bastant més gran que ella. Diu, però sí que ho recordo, sí. Llavors, dius, bueno, aquí hi ha una base. Avui dia què haguérem fet? Haguérem anat a analitzar el per què es trobaven, el què eren, de quan eren, i a mi m'agrada aquestes històries i aquestes coses m'agrada. I a vegades em sap greu de que s'hagués perdut. No van dir si havien trobat ni una sivella, ni una sabata, ni els ossos. I llavors, a partir d'aquí, em vaig inventar una part de la història aquesta, la final. Amb una mica de ficció, Castellví recrea sobre el paper els relats, llegendes o històries que sobrevolen i superen el pas dels anys en aquestes contrades. Històries que li explicava el seu avi i que han passat de generació en generació.